Avui fem un peix al forn que acabarem gratinant acompanyat d'una salsa de tomàquet amb musclos i xampinyons. El peix en aquest cas és lluç, però podria ser qualsevol tipus de peix de carn blanca similar. Comencem la recepta, en el meu cas, fent una salsa de tomàquet perquè no la tenia feta. Però aquesta és la típica recepta d'aprofitament, almenys en el cas de la salsa de tomàquet. Si en tens a la nevera, evidentment, faràs més via. Tot i que jo ara, mentrestant, faré altres coses, com obrir els musclos i fer els xampinyons. I com us deia, la següent cosa que fem és obrir els musclos. Ara, però, els retirarem de les closques perquè no ens interessen. Després d'obrir tots els musclos i reservar-ne la seva carn, hem saltejat aquests xampinyons amb un gra d'all laminat fins que s'han begut tota la seva aigua. No sé si els utilitzarem tots, però bueno, era una safata d'aquestes que es compren. Ara marquem el peix. No el deixarem cru per dins perquè s'acabarà de fer al forn, però una mica més fet del que està ara sí. I ja tenim el plat muntat a la safata per anar al forn, amb tota la salsa de tomàquet a sota, els xampinyons i els musclos barrejats, el lluç i el parmesà ratllat per sobre, que pot ser emmental o el formatge que vulgueu. Ara ho escalfarem al forn i després li donarem un toc final de gratinat. I aquí tenim aquest lluç amb musclos, xampinyons i salsa de tomàquet gratinat al forn.